Bon vespre a tots. Anem a començar aquest ple ordinari del mes de gener. I antes de tot, fer saber que tots els regidors d'aquest Ajuntament destinarem les dietes que haurien de cobrar avui per aquest país que ha tingut la desgràcia del terremoto de la setmana passada i ha arribat en aquest acord que tots els regidors destinen la dieta que haurien de cobrar avui, que són per aquest país. I ja faran els tràmits oportuns, secretari d'intervenció, per destinar aquest dobbes de cap a Haití. Setè, designació de membre de la comissió del nucli històric i catàleg. Va acceptar la divisió de la senyora Maria Sardó Gregori com a membre de la comissió de nucli històric i catàleg, que va presentar la seva divisió per motius personals. Agraït el temps que ha dedicat en aquesta funció i nomenar el senyor Sebastià Riutort Taverner com a membre de l'esmentada comissió. Vots a favor de que Sebastià Riutort Taverner sigui el nou membre de la comissió de nucli històric i catàleg? Els prets i preguntes. I com sempre, intentarem que hi hagi ordre i funcioni. No sé. Com tots sabem, aquest equip de govern va aprovar no fa massa temps la compra de la plaça dels Toros de Muro per 75 milions de pessetes, pagant 3 anualitats, 25 milions de pessetes cada any. I la nostra pregunta és la següent, a veure si penseu com vos arreglareu per fer Toros, si és que voleu fer, per Sant Joan, perquè tots sabem que en aquest moment la plaça dels Toros incompleix molta normativa. Com tots sabem, és obligat que tinguin una infermeria, i està que no en té. També hi ha un escorxador, perquè se prohibeix actualment es poder traslladar animal morts, en aquest cas de bous. Després també els sanitaris també no en tenen, a part del que pugui tenir ja com a cosa més secundària, però molt important, palcos, bar i no poden també els voladeros. Ho dic perquè aquí hi ha una inversió molt costosa i se m'ha arribat a les hores que en Balenyà va ser un dels motius que va vendre les places dels Toros perquè sabia que el cost que li suposava posar en condicions les places dels Toros per complir la normativa venia a ser tant pràcticament com podria ser 50% del cost de venda. Com pensau fer això? Perquè, a més, quan vam aprovar els pressupost que havíeu aprovat la compra per estar en 100 milions de pessetes, que en guany el pressupost figura 25 milions, no heu tingut en compte la inversió que heu de fer per poder complir la normativa. Jo m'hauria de saber com podeu treure el dobbes perquè no hi ha dobbes ni els pressupost. No ens podem endeutar més perquè ja estem a l'estopa d'endeutament. Com pensau a condicionar aquests plaços d'estores perquè si no no m'ho deixem fer toros, no juc comprar una cosa sinó és adequar-la a normativa. I si no ha dobbes ni està adequada, com pensau fer toros? Bé, Pedro, el primer de tot, aquest equip de govern encara no ha comprat la plaça de toros, crec que és erroni el que has dit, però és igual, ara t'explicaré. Aquest equip de govern sí que va tenir en compte l'interès de comprar la plaça de toros i a damunt del pressupost va posar unes partides amb un plurianual de 450.000 euros per comprar la plaça de toros en 3 anys. El plurianual en aquest exercici té previst una partida de 193.000 euros, que és la que ens va marcar intervenció per fer bo amb un plurianual. Ara, sí que a un ple de l'Ajuntament de Muro vendrà la votació per comprar o no comprar la plaça de toros i ho podran decidir tots. Avui per avui la plaça de toros no està comprada. Això sí, ens han donat un preu, aquest preu l'hem tingut en compte i l'hem posat en un pressupost, i el segon punt és dur a un plenari la compra de la plaça de toros. Tots sabem que té deficiències, crec que no estranya ningú des que som aquí, des de l'enfermeria fins a l'escorxador i instal·lacions com banyos o enllumenat. Ara, fins l'any passat en vàrem fer de toros i hem d'intentar que fent el que puguem fer dins aquest exercici, tornar a fer toros el 2010. I ho intentarem i
dia 23, 24, 25 de juny, que és el dia que normalment els feien, sabrem si n'han fet o no. Ara anticipem-nos a dir si en farem o no, jo crec que és demagògia. Ara, ho veurem al moment que s'hagin de fer toros. No només depèn de l'Ajuntament i de que facin totes aquestes coses. Delegació del govern, l'any passat em va deixar fer. Però, jo el que estic demanant... El conseller anterior. Jo el que estic demanant és que sabíeu que aquesta proposta anava, bueno, l'havíeu acordada, ha sortit publicada, sí, ho has dit per, televisió, està el pressupost, ja pots dir, no? Que no ho digui, encara no està fet. No està fet. Però la meva pregunta torna a ser la mateixa. Pedro, si sabí... perdona, però si sabíeu que això voleu comprar, que en Pau i en Miquel Bassó van anar a comprar-la, bueno, si s'ho havia de comprar i estava el pressupost, jo vos demano, com així és pressupost, no fiquen una partida d'inversió per adequar aquestes places als toros. Això és el que demano jo. Perquè a lo millor si inversió no se farà en guany. Però si vos exigeixen la normativa... Van exigir cada any fins ara. Cada any la podem arreglar. De totes maneres, tu xerres que les inversions a haver de fer allà són la meitat de la compra. No, dins d'un any al manco, 5 anys, heu de pagar 25 milions de pessetes, jo crec que si voleu fer una cosa així com toca fer-se, de fer una infermeria nova, fer un escoixador nou, arreglar bordaderos, que això supòsitament necessari. Perdona, els bordaderos estan arreglats, això t'ho vull dir jo. No? Però has de pagar també. Part d'aquestes feines les pot fer la nostra brigada. I està quantificat. Està quantificat i, a més, el projecte entrarà en la compra de la plaça. Ara, s'ha descomptarà tot això? No, el projecte. El projecte que està fet de l'adequació a la normativa, que va ser una de les negociacions que fèiem l'any passat. De fet, l'any passat ja se varen adequar coses, varen llevar els banyos, varen de fer dues o tres portes d'evacuació noves, hi va haver una negociació en la Conselleria d'Interior i mos varen autoritzar. Nosaltres, es ve que mos comprometem en la Conselleria d'Interior, a nosaltres, si adquirien la plaça, començar, però nosaltres en cap moment hem dit que vam fer tot el guany. És impossible comprar la plaça i fer tota la remodelació. Guany, Pedro. Nosaltres tenim el pressupost que tenim. Però si ho exigeixen l'infermeria, bueno, l'han escollit de sobre. I de cada any, i l'any passat se va solventar durant un mòdul i durant un UV mòbil desmuntat dins aquest mòbil, i mos ho van acceptar. I en guany, mos ho van acceptar igualment. Però jo ho van donar el tomàtum, mos ho van donar ja. Bueno, Pedro. Ah, i dos, si vos donen i no en feien cas, què passa amb això? No feien cas, Pedro. Si vos diuen, sí, però l'any que ve ha d'estar... Nosaltres el que no podríem fer, Pedro, és fer la reforma de la plaça dels toros sense que la plaça dels toros fos nostra. No podríem fer que està dos mesos a la plaça per poder fer toros sense que l'edifici sigui nostre. Deixem-nos anar per passes, nosaltres ens comprometem a tornar a negociar amb la Conselleria d'Interior, es ve... hauran d'admetre que l'Ajuntament ha hagut de fer un esforç per aquí a la plaça, cosa que la propietat no hagués arreglat mai, el que ens demanen, i jo crec que l'Ajuntament, amb el temps, ha d'arribar a tenir una llicència, no només per fer toros, sinó per fer qualsevol tipus d'espectacle, que és la nostra intenció, i en Miquel ho sap, i a més, el que passa és que no ho podem fer tot en un any, nosaltres ho reconeixem, que no ho podem fer tot en un any, però Pau, farem el que podem. Però aquí vos contradeix, perquè si poseu els pressupostos, se compra, sí. Després no m'ho diguis, no podem preveure les reformes. Si ja parau la compra, és perquè la intenció és comprar-la. Si pensau comprar-la, heu de pensar que l'heu de reformar. Perquè veurà dir que... Hi ha gent que se fa un xalet i el mateix any no se pot fer la piscina. Però si tu vols fer d'hores de juny, què? Nosaltres intentarem fer-ne. Nosaltres intentarem fer-ne. Si no m'ho deixes i no m'ho deixes... Esperen un any. Però estarà dir l'any passat, t'ho van dir. Tots som conscients de la dificultat que quan se'n celebrin toros. Jo crec que tots som conscients que hi ha molta dificultat de poder fer toros. Aposta dir jo. Per aquestes imposicions a Conselleria d'Interior. És que va dir l'any passat ja d'això? Sí, però nosaltres no quedem debades, és el que deia en Pau. Jo crec que les inversions s'han de fer una vegada, de fet, crec que estaria prohibit que l'Ajuntament fes inversions de propietat. Però, Rafael, malament, si penseu comprar la plaça de toros, està comprada pràcticament, i sabeu que vos ponen aquestes condicions, no tocava en el pressupost una partida ja per això? I demà els hem de treure. I de fet... És el primer que diu que no mos podem endeutar. Jo ho dic jo, és que la llei
no permet que se noti més juntament. I tu no t'ho de treure. Aposta, tocava esperar un poquet. Per tu tocava esperar un poquet. Que compres a plaça. Sí, sí, home, el que vol que deia. Això és el que deia. Això és el que deia, Pedro. I tots són conscients d'això. Resultarà... I em pare fa, ja la setmana passada, ja me va cridar a mi. Resultarà que treballa el 10 a la primera passa. Això és el que passa. Bé, dependrà de si hi ha més voluntat o més tolerància per prendre el consell d'interior. I és que supost, una altra vegada, pues no contemplaran això i hi haurà més dèficit dels pressupostos. Senzillament, això se'n fa més comptada, Martí, això ho posa tot com ho vol. Però bueno, actuava així com vulgueu, però al final d'any dèficit i més dèficit, per a la previsió i per voler fer coses que no s'han de fer en el moment que toca. Això és tot.